Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Avui tenim un contingut molt variadet. Parlarem de verbs, de pronoms, de vocabulari. Tenim un minicurs en un sol vídeo. Com hauràs vist en el títol d'aquest vídeo, avui parlarem dels 10 manaments del descans, encara que seria més aproximat dir els 10 manaments del gandul. Un gandul és un vago. O podríem dir també els 10 manaments del mandrós. Un mandrós és un perezoso. La mandra és la pereza i un mandrós o una mandrosa és un perezoso o perezosa. Comencem ja amb els 10 manaments. Primer manament, es neix cansat i es viu per descansar. No sé si és veritat que es neix cansat. Jo no me'n recordo del dia del meu naixement. La veritat és que era molt petit. El verb néixer, que apareix en el primer manament, no és un verb fàcil de conjugar pel so de la X. Jo neixo, tu neixes, ell neix, nosaltres naixem, vosaltres naixeu, ells neixen. És més útil, però, conjugar-lo en temps passat. Jo vaig néixer a Barcelona, tu vas néixer a València, ell va néixer a l'Uruguai, etc. A més, els verbs semblants com créixer, crecer, o merèixer, merecer, tenen la mateixa forma de conjugació. Et deixaré aquí sota, a la caixa de descripció, uns enllaços per si vols consultar aquests verbs. Segon manament, estima el teu llit com a tu mateix. El verb estimar, principalment, el farem servir per dir que estimem a una persona o a una cosa, com és el cas d'aquest manament. Estima el teu llit, quiere a tu cama, o estimo el meu llit, quiero a mi cama. Però sovint el verb estimar el farem servir també com a sinònim de preferir. Concretament, la forma que fem servir és estimar-se més. Per exemple, t'estimes més un gelat de vainilla o de maduixa? Estem preguntant quin gelat prefereixes. O aquest altre exemple, m'estimo més conduir de nit. Estem dient que prefereixo conduir de nit. Tercer manament, si veus algú descansar, ajuda'l. Aquest ajuda'l és el verb ajudar més el pronom al, per la tercera persona del singular. Ajuda'l a ell. Els verbs acabats en vocal, menys amb la vocal U, s'hauran d'apostrofar si darrere porten un pronom que també comenci amb vocal. És el cas d'ajuda'l, també de veure'l, de mira'l, d'escolta'l, etc. Quart manament. Descansa de dia perquè puguis dormir de nit. Aquí entrem a veure el mode subjuntiu. Puguis, tu puedes. El subjuntiu ens serveix per expressar desitjos, possibilitats, casos hipotètics i incerteses. En aquest cas farem servir el subjuntiu en mode present. Jo pugui, tu puguis, ell pugui, nosaltres puguem, vosaltres pugueu, ells puguin. Deixaré per aquí sota també un enllaç per si voleu repassar aquest verb una mica més tard. Cinquè manament. La feina és sagrada, no la toquis. La feina i el treball són dues paraules correctes, però farem servir una o l'altra depenent el context. La feina fa referència a l'activitat amb la que ens guanyem un sou. També fa referència a les tasques o activitats que fem i a l'esforç o dedicació que suposen. Així diem, per exemple, avui he tingut molt poca feina. O aprendre rus suposa massa feina. No diem he tingut molt poc treball. O suposa massa treball. Es reserva, doncs, la paraula treball per parlar de l'acció o resultat de fer una cosa amb esforç, o per parlar de l'activitat des del punt de vista administratiu o laboral. Per exemple, han fet un treball psicològic de motivació, o m'ha contractat l'empresa de treball temporal. O aquest altre, el departament de treball no té prou recursos. També fem servir treball per parlar d'una obra produïda, sobretot en l'àmbit acadèmic, com per exemple, els alumnes han fet un treball sobre arquitectura. Sisè manament, el que puguis fer demà no ho facis avui.
Altre cop apareix el subjuntiu, aquest cop del verb fer. Facis, tu facis. Jo faci, tu facis, ell faci. Nosaltres fem, vosaltres feu, ells facin. Us deixaré un enllaç per aquí sota per si voleu consultar també el verb fer. Setè manament. Treballa el menys que puguis. El que hagis de fer, que ho faci un altre. En aquest manament apareix l'expressió haver de fer, que és el verb haver més de més el verb fer. En català, per dir tengo que hacer una cosa, hem d'utilitzar haver de fer. No és correcte dir tinc que fer, que seria la traducció literal del castellà. Jo he de fer el sopar, tu has de fer més exercici, ell ha de fer els deures, nosaltres hem de fer un viatge, vosaltres heu de fer les maletes, ells han de fer un esforç. Vuitè manament. Calma, mai ningú s'ha mort per descansar. Calma, de tranquil·litat, de pausa, de no hi ha pressa. Aquests 10 manaments del descans, per si no ho he dit abans, no me'ls he inventat jo, els trobareu per la xarxa, si els busqueu, allà estaran. Doncs som-hi, que ens queden 2 manaments més. Novè manament. Quan sentis el desig de treballar, seu i espera que se't passi. Aquí apareix el verb desitjar, que potser et costi una mica pronunciar pel so de la T i la J. És el mateix cas de la T i la G, que va entre vocals abans de I i de E. És el cas de metge, formatge, desitgi, rellotge, altres paraules amb TJ com desitjar, que anirà entre vocals abans de A, O i U, com corretja, Montjuïc, platja, rebutjar, pitjor. Desè manament, i potser el millor, a mi és el que m'agrada més. Si treballar és salut, que treballin els malalts. Un malalt, un enfermo, és una persona que no gaudeix de bona salut. Està malalt, s'ha quedat a casa. En canvi, una malaltia, una enfermedad, és l'alteració del funcionament normal d'un òrgan o d'un organisme. I mal pot significar daño o dolor. S'ha fet mal al colze jugant a bàsquet. O té mal de panxa des del dilluns. Doncs aquests han estat els 10 manaments del descans. I tu no siguis mandrós, no siguis gandul i subscriu-te, que ja saps com es fa. Mira't algun vídeo d'aquests que apareixen per aquí i ja ho saps, si t'ha agradat o servit el vídeo, dona-li un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat.